Perfecte. Per tu. Doncs, quan vulguis. Bé, moltes gràcies per haver vingut en aquest acte que organitzem l'Ajuntament de Manresa, la nostra associació, Associació Memòria i Història de Manresa, i que comptem amb la col·laboració del Museu de Manresa. Aquest acte consistirà en dos blocs, la conferència del Jordi Oliva sobre el cost humà de la Guerra Civil a Catalunya en general i amb l'aportació de Ramon Fons de l'Associació Memòria i Història de Manresa sobre les últimes dades del cost de la Guerra Civil i del franquisme a Manresa. A veure, en Jordi Oliva és doctor en Història Contemporània i màster en Història Comparada, Política i Social per la Universitat Autònoma de Barcelona. És historiador adscrit al Centre d'Història Contemporània de Catalunya, on ha coordinat durant gairebé 30 anys l'estudi sobre el cost humà de la Guerra Civil a Catalunya. Des de 2019 és assessor científic del Memorial Democràtic per al projecte Cost Humà de la Guerra Civil. Ja ho veieu, per tant, que és un grandíssim especialista en aquesta temàtica. I com a historiador també ha estudiat molts altres temes, concretament algun relacionat amb l'exposició de les fosses comunes, com són els camps de treball número 3 i número 4 d'Omells de Nagaia i de Conca Vella. També relacionat amb les fosses comunes, ell va ser el promotor del reconeixement i dignificació de la fossa comuna del cementiri de Cervera, i la seva última gran aportació, juntament amb Noemí Riudor i el berguedà Martí Piques, ha estat la publicació de noms i cognoms de catalans morts als camps d'internament francesos, i la publicació i la identificació de les persones que estan enterrades al cementiri de Perpinyà. Gràcies a aquesta aportació valuosíssima, molta gent, moltes famílies han pogut saber per primera vegada que aquell ésser estimat que va desaparèixer un bon dia durant la guerra estava enterrat en aquests llocs, no? Per tant, és una cosa realment que aquests treballs sempre els hem de tenir presents i sempre els hem d'agrair. Ell també és comissari de l'exposició sobre Josep Benet, que actualment es troba al Museu de Montserrat. Ells dos eren grans col·legues, tenien una gran estima. Jordi Oliva era una de les persones de confiança de Josep Benet, i quan estava en el Centre d'Història Contemporània, el Josep Benet com a director, ell allà al seu costat, li va dir: escolta, hem de comptar tots els morts de la Guerra Civil. Hi ha els morts de la rereguarda, els de les represaliats pel franquisme, ja hi havia els estudis del Soler Sabater, del Villarroya, dels bombardeig. Què faltava? Els morts al front de guerra, els milicians i soldats que, dels dos bàndols, naturalment, que havien anat a lluitar, havien hagut d'anar a lluitar, i dels quals havíem de conèixer tots els noms i cognoms. Va ser un encàrrec majúscul, una feina inconmensurable, pràcticament tot estava per fer, i ell, a part de fer moltíssima recerca pel seu compte, va anar buscant historiadors locals a cada comarca de Catalunya, i encarregar-los que fessin aquest treball a cada comarca, no? Revisant arxius dels jutjats, dels arxius municipals, arxius comarcals, i la memòria oral, que en aquell moment encara era molt útil. Va ser quan ens vam conèixer. I el 1989 en Jordi Cerdans i jo vam començar a fer el primer llistat de milicians i soldats manresans que van anar al front de guerra i que van morir al front de guerra. Una llista que després va completar en Ramon Fons i el Pere Gasol, que a més van fer
la llista de represaliats durant la rereguarda republicana. Tots els assassinats, totes les persones de Manresa assassinades durant la rereguarda republicana. I després, entre tots, hem anat fent moltes altres llistes de víctimes mortals a conseqüència de la guerra i la dictadura. Tots aquests noms els teniu a memoria.cat/morts. Allà hi ha totes les llistes, perquè per nosaltres, com el Centre de Història Contemporània, també és importantíssim saber els noms i cognoms. Posar nom i cognom a tota aquesta gent, fins fa poc temps anònima, que els millors anys de la seva joventut van perdre la vida i que convé doncs, tenir molt present. No? Doncs aquestes llistes de Manresa, que estan penjades a memoria.cat, ben aviat les actualitzarem amb les últimes dades que el Ramon Fons està treballant i està actualitzant. Moltes de les quals venen gràcies al Jordi Oliva, perquè el Jordi Oliva no només porta 30 anys treballant el tema, sinó que a més, a l'estiu, que se suposaria en principi que potser desconnecta una mica, no. Ell bona part de les vacances les passa a l'arxiu de Salamanca buscant més morts, o possibles víctimes morts, possibles noms. I de tant en tant ens passa els de Manresa, i aleshores tenim la feina d'intentar contrastar si tenim alguna informació d'aquelles persones, si realment estaven domiciliades a Manresa, si sabem que potser van sobreviure, etc. I aquesta és la feina que està fent el Ramon Fons. Per tot això, aquesta feina teva de col·laboració, realment t'ho agraïm moltíssim, ens és molt, molt, molt útil. I ja està, t'agraïm també enormement que hagis vingut a parlar-nos del cos humà de la Guerra Civil a Catalunya, un nou estat de la qüestió. Primer parlarà ell, després en Ramon Fons i després qualsevol pregunta que vulgueu fer serà el vostre torn. Moltes gràcies. Moltes gràcies. L'agraïment a l'àrea de cultura de l'Ajuntament, al museu per acollir-nos i a l'associació Memòria i Història de Manresa també per haver-me convidat a impartir aquesta xerrada sobre aquest projecte que té ja gairebé 4 decennis, que és el cost humà de la Guerra Civil, amb víctimes mortals, s'entén. Ho vull agrair també molt especialment a dos amics aquí presents, el Quim i el Ramon, amb qui servo moltes complicitats de recerca, però també de memòria, des de temps ja immemorials que ell ha citat, quan encara vivia Josep Benet i era director del Centre d'Història Contemporània, i aquest projecte cost humà de la Guerra Civil que ens va d'alguna manera relacionar i que encara continuï per molts anys ho puguem seguir mantenint. Apuntant ja directament a la ponència, la meva intenció és desenvolupar-la a partir de contextualitzar-la primer, per bé que el Quim ja ha fet aquest apunt inicial que podria servir perfectament, plantejar l'estat de la qüestió i deixar pel final un torn obert de paraules si no hi tenen inconvenient, com sembla que no, els organitzadors. Vagi per endavant que potser abusaré una mica de les xifres, una mica dels còmputs numèrics i que probablement aquestes xifres i aquests còmputs haurien demanat algun grafisme a manera de formatget per il·lustrar-ho, algun grafisme per il·lustrar-ho. Em sap greu no haver-ho pogut fer, el temps és el que és, ens ho hem de combinar sempre amb 50 coses i vaja, no m'ha estat possible, sí que m'ha estat possible preparar-me aquest text que us llegiré. Som-hi doncs. L'objectiu principal d'aquesta sessió, tal com resa el títol, és plantejar l'estat de la qüestió actualitzat del cost humà de la Guerra Civil, que centrarem en aquells àmbits de recerca en què més hem treballat els darrers anys, com són acció de guerra, com són les víctimes refugiades i desplaçades, víctimes civils refugiades i desplaçades a diferents indrets del país, i molt especialment la mortalitat a l'exili, sempre en clau de mortalitat.
Potser faltaria presentar els resultats pel que fa a la població civil víctima d'accidents derivats de la guerra, que tampoc els hem d'oblidar i que en les darreres dades doncs, ens apuntaven hi ha una xifra d'uns 2.000 morts per bombes, per esclat de bombes abandonades pels dos exèrcits, per atropellaments militars i altres circumstàncies. Però això ho deixarem per una altra ocasió. Fet aquesta falca, els dos primers àmbits de recerca que valorarem s'inscriuen dins del projecte de Cost Humà de la Guerra Civil del Centre d'Història i ara continuat en mans del Memorial Democràtic. I el de l'exili, que l'assumim a títol particular els tres que estem treballant, la Noemí Riudó, Martí Piques i un servidor. Pot sorprendre d'antuvi que un projecte que té un recorregut tan llarg, el Quim parlava de 30 anys, ja són més, tot i que hi va haver un parèntesi en què es va fer molt poqueta cosa, doncs que encara es presenti en fase d'estudi i de tractament de dades. Si això passa és perquè el projecte és complex des de molts fronts i magnituds. Evidentment ells en són testimonis, sobretot quan s'han de puntejar les dades d'origen, de veïnatge, etc, etc, per posar un exemple. Magnitud geogràfica, magnitud nominal, magnitud de curació i validació de dades, magnitud de gestió de la informació, sense oblidar els recursos que s'hi han esmerçat i s'hi haurien de continuar esmerçant, que en molts moments del llarg recorregut d'existència del projecte han estat del tot insuficients. Sé del que parlo, per tot el que m'ha tocat viure, per no dir patir, a voltes en incomprensió i solitud, i darrerament desplaçat de responsabilitats, però sense perdre mai de vista el compromís i objectiu final. Per tant, malgrat els anys passats i els avenços fets, el projecte encara li queda recorregut. És una mica trist, però és així. Un apunt de context sobre el cost humà ens obliga a situar-nos a la darreria dels 70s del segle passat, abans de la creació per part del govern de la Generalitat del Centre d'Història Contemporània de Catalunya, l'any 1984. Estem parlant d'un magnífic estudi sobre la mortalitat en deportació als camps nazis, obra de l'escriptora Montserrat Roig, a la que s'hi va afegir l'estudi sobre víctimes de bombardeig a Barcelona del 1981, obra de Joan Villarroia, de la repressió franquista per part de Josep Maria Soler i Sabater, publicat el 1985, que va ser la primera publicació del Centre d'Història Contemporània, i altres estudiosos del tema en àmbits diversos del cost humà, com Albert Manent, Josep Maria Roig Rosic, Salvador Palau Refegues, per posar algun exemple que també van posar fil a l'agulla a aquesta investigació. Amb la creació del Centre d'Història Contemporània, a partir del 1984, s'aborda l'estudi de les morts en acció de guerra de la població i de la població víctima d'accidents derivats del conflicte arreu de Catalunya. Simultàniament, a altres obres centrades en la repressió a la rereguarda republicana, que va ser la tesi de Joan Villarroia, amb publicació signada juntament amb Josep Maria Soler i Sabater, així com les víctimes de bombardeig, signat per tots dos, i les morts arbitràries en l'ocupació franquista de Catalunya. Això sense oblidar un contingent ja nombrós i ampli amb nivell d'aprofundiment divers de treballs a nivell local i comarcal, entre els que s'hi troben, òbviament, doncs els quins es van desenvolupar, realitzar, encapçalats pel Quim Eloi aquí a Manresa. Aquesta primera etapa del Centre d'Història Contemporània la podríem donar per conclosa aproximadament cap a 1995, amb un treball de recerca portat a terme a 31 de les 38 comarques de 1936 i amb uns resultats prou significatius, articles avaluatius inclosos, per bé que havent de partir d'unes fonts no sempre en les millors condicions. Estic pensant, per exemple, en les fonts municipals, que tot just s'havien començat a endreçar a molts municipis arrel de la creació dels arxius comarcals. Conclòs el 1995, el projecte passà al calaix de l'oblit durant ben bé uns 10 anys. 10 anys més tard, en el context d'un desvetllament mediàtic per la memòria històrica, el Centre d'Història Contemporània torna a recuperar el vell projecte, conferint-li una nova dimensió de recerca, ampliant l'abast pel que fa
a dades susceptibles de ser incorporades i a una més que necessària aposta per al tractament informàtic de la informació. Es planteja acabar la recerca allà on queda pendent i reprendre altres i reprendre també un procés de revisió comarcal que portés a una actualització del projecte d'acord amb els nous objectius de recerca i amb la relació de la relació a la gestió de les dades. Simplificant-ho, quan ens van plantejar aquest projecte o quan se'l van plantejar sobretot Josep Maria Soler i Sabater i Joan Villarroia, pràcticament de les dades de cada víctima se'n demanava doncs, tenir allò absolutament necessari, que són nom i cognoms, edat, lloc de la mort, data de la mort i poca cosa més. La lleva en el cas de combatents, soldats o identificant si eren voluntaris. Amb aquest nou replantejament del projecte com a tal, ens proposem, òbviament, doncs, ampliar tot el que és l'espectre d'informació de cada víctima, a nivell de filiació, però a nivell també de circumstàncies de la mort i si s'escau, si es tractava d'un militar, doncs, de les seves dades militar, al costat també doncs, de dades de reclusió, dades d'internament en camp o dades doncs, de, pel que fa doncs, al judici, etc. Tot això, òbviament, reclamava una represa o un portar a les comarques de nou una revisió comarcal, però és que a més també ens van plantejar, sobretot perquè les noves tecnologies de la informació doncs, així ens ho permeten i internet ens ho permet, també recuperar totes aquelles víctimes foranes que morien en territori català, cosa que també forma part d'aquesta recerca, d'aquest nou replanteig durant aquests anys. Per tant, si no teníem prou feina, encara ens en van buscar més. El procés aquests darrers anys i en el seu conjunt ha hagut de sortejar moments de tota mena, des de moments amb bona dotació econòmica i equip d'investigadors a altres en què no n'hem vist ni cinc i sense suport humà. I d'això se'n desprèn mancança i provisionalitat que cal resoldre abordant les revisions comarcals que falten, recerca en arxius forans, volcat de la informació i punteig de les dades introduïdes al banc de dades del cost humà. Centrant-nos en el tema que avui ens ocupa, per tant, i més concretament en el terreny de les víctimes mortals en acció de guerra, sobretot en combat i morts en hospitals militars, dic que les fonts que han pogut ser consultades al llarg de tots aquests anys d'investigació han aportat nous elements rellevants de coneixement qualitatiu i també quantitatiu al voltant d'aquestes víctimes. Però la nostra recerca, tal com he dit ara fa un moment, no ha tancat definitivament el cercle temàtic objecte de la investigació. Al cap i a la fi, les fonts per separat, i molt especialment les específiques que haurien de registrar aquesta mortalitat, han aportat al voltant d'un 50% del total de morts i desapareguts. Per exemple, el registre civil. Tothom podria pensar de començament que el registre civil compliria amb la seva funció de registre civil, és a dir, de tenir totes les morts, la secció tercera del registre civil, s'entén, la secció de funcions, totes les morts causades per la guerra inscrites en el corresponent registre civil, que habitualment sempre és en el del lloc de la mort, ja sigui en el moment que es produeix o ja sigui fora termini. Evidentment, això no passa en aquest país, no ha passat. Si exceptuem doncs, la mortalitat en el cantó nacional, en el cantó franquista, que aquí sí, a posteriori la guerra, es van preocupar doncs, de fer aquest enregistrament i que probablement doncs, els tenen tots o els tenim tots identificats. Un salt evident respecte al coneixement previ d'aquesta temàtica, però el qual encara li queda camí per seguir avançant sempre i quan es pugui accedir a noves fonts primàries i amb una constatació que esdevé una constant en tot l'espectre local i comarcal analitzat fins a dia d'avui, com és que les xifres resultants de mortalitat han tendit a incrementar-se de manera més o menys significativa quan les comparem amb els resultats que vam obtenir en les primeres recerques dels anys 80 i 90 del segle passat.
Per bé que l'aproximació en termes quantitatius a la mortalitat en acció de guerra, ben combat o hospitals militars i amb un petit percentatge de morts en altres circumstàncies, estaríem parlant doncs, de fusellats, de gent que van patir doncs, judicis estant dels tribunals militars pel que fos, per evasió o intent d'evasió o el que sigui, s'ajustaria bastant al total. És impossible poder conèixer o donar una xifra exacta de morts, bàsicament perquè la dificultat existent a voltes és irresoluble amb els combatents que ens han arribat a nosaltres per la via de la documentació i molt especialment de la pagadoria secundària de l'Exèrcit de Terra Republicà, que és aquesta documentació que comentava el Quim de Salamanca, i que ens han arribat a nosaltres com a desapareguts. El desaparegut ens planteja un problema metodològic des del primer dia. Moltes vegades aquest desaparegut doncs, te'l trobes que ha mort en altres circumstàncies i altres vegades aquest desaparegut doncs, resulta que va sobreviure a la guerra i no solament va sobreviure a la guerra, sinó que va morir uns anys més tard. I en algunes ocasions aquest desaparegut doncs, ens el trobem mort a l'exili, cosa que ara que ens hi hem posat doncs, n'hem pogut identificar a més d'un, que el teníem doncs, com ha desaparegut a l'Ebre, com ha desaparegut al front del Segre, etcètera, etcètera, i que doncs, ens ha aparegut doncs, amb aquestes últimes recerques que ens hem plantejat a l'estat francès. En termes quantitatius, doncs, a nivell local i comarcal, per exemple, són prou concloents les xifres de mortalitat en acció de guerra en relació a la seva població de 1936 a capitals comarcals i ciutats per sobre dels 10.000 habitants, que sempre eren el gran hàndicap, no, a l'hora de poder llistar les víctimes. Ara ho hem afinat bastant més, no, de quan vam començar els anys 80 i 90 gràcies a l'accés a nova documentació en aquests darrers anys. Estaríem parlant, per exemple, de Badalona, que presenta un 12,3 per mil de morts en relació a la població que tenia morts en acció de guerra en relació a la població que tenia l'any 1936, Granollers, un 12,1, Hospitalet de Llobregat, un 12,8, Sabadell, un 12,7, Terrassa, un 13,6, Santa Coloma de Gramenet, un 11,9, Olot, un 14 per mil, Valls, 15,6, Vilafranca, un 16,2, Vilanova i la Geltrú, 13,7, Reus, 17,2 per mil, Igualada, un 15 per mil, o Manresa, un 13,9. Ens surt. També, com hem dit, a comarques, aquesta tendència doncs, a incrementar-se totes aquestes xifres de població, de mortalitat en acció de guerra, també es reprodueix no solament en les poblacions majors de més de 10.000 habitants, sinó també a nivell comarcal. La regió 2, per exemple, que aplega l'Alt i Baix Empordà, la Garrotxa, el Gironès i la Selva, presenta un 14,5 per mil de mortalitat en acció de guerra, segons aquesta població censada el 36. La regió 3, constituïda per l'Alt Camp, l'Alt Penedès, el Baix Penedès, el Garraf i el Tarragonès, coneix en conjunt un alt 15,3 per mil. La regió 4, amb el Baix Camp, Conca de Barberà, Priorat i Ribera d'Ebre, la taxa de mortalitat puja al 17,3 per mil. La regió 5, que reuneix Baix Ebre, Montsià, Terra Alta, l'índex es queda en un 11,2. Tinguem en compte que és terra de batalla de l'Ebre, per tant, molta gent doncs havia evacuat cap a altres zones. La regió 6, amb la Cerdanya, Osona i Ripollès, l'índex queda a l'11,2. Una mica per sobre, amb un 11,9 per mil, hi hauria la regió 6, amb la Cerdanya, Osona i Ripollès. Per sobre també, amb un 12,2 per mil, la regió 7, que incorporava l'Anoia, Bages, Berguedà i Solsonès. Les Garrigues, la Noguera, la Segarra, el Segrià i l'Urgell constituïen la regió 8 i coneixen un 13,9 per mil de població comprovada, de mortalitat comprovada. Finalment, la regió 9, constituïda per l'Urgell, Pallars Jussà, Pallars Sobirà i la Vall d'Aran, presenta
la regió com a regió més septentrional, un 11,1 per mil, que és força considerable també pel que són aquestes comarques de Pirineu. A nivell qualitatiu, la recerca també ha avançat en una direcció, en una bona direcció de coneixença d'aspectes relatius a l'afiliació del combatent, com he dit abans, dades militars i coneixement de les circumstàncies de mort i desaparició que esperem poder ampliar en treballs futurs. Estaríem parlant de l'anàlisi pel que fa a les víctimes, de professions, càrrecs, nivell educatiu, estat civil, filiacions polítiques i o sindicals, altres filiacions, adscripció a un o altre exèrcit, a unitats menors i majors, localització de les morts, causes i fins i tot llocs d'enterrament. Tornant a la quantificació del cost humà català en acció de guerra, la recerca i l'anàlisi dels resultats presenta un quadre de realitzacions actualment prou extens i representatiu de realitats geogràfiques i de composició social diverses. Tanmateix, degut a la complexitat que comporta, hem de tenir en compte la gran dificultat per poder completar aquesta mateixa recerca en una ciutat tan important com és Barcelona. Estem parlant que Barcelona sol doncs, ja és la meitat, no? Representava la meitat del conjunt de població de Catalunya. En són causes l'enorme dificultat de contrast amb les fonts escrites. El Ramon està contrastant, puntejant censos i padrons i sap el que és, doncs això a Manresa ja és dificultós, doncs traslladat a Barcelona, imagineu-vos. La impossibilitat de recerca basada en la memòria oral per pèrdua testimonial i l'enorme complicació en poblacions que ja dèiem abans de dimensions superiors als 10.000 habitants que presentaven una casuística, si s'escau, de complicació a l'hora de fer la recerca molt més gran que no pas en poblacions per sota d'aquesta xifra d'habitants. Aquestes dificultats condicionen els esforços per avançar en el còmput definitiu de morts, que probablement no el tindrem mai, però que sí que ens permet doncs, aproximar-nos-en i que ens portaria a concloure que la mortalitat en acció de guerra podria oscil·lar entre les 37.882 víctimes, cosa que representaria un 12,97 per mil de la població censada a Catalunya, un veïnatge a Catalunya l'any 1936, i les 40.277, que representaria un 13,79 per mil de víctimes mortals veïnes o que vivien a Catalunya l'any 1936. En aquest punt també podem constatar una segona qüestió, i és que no existeix en general una lògica que permeti de manera definitiva explicar-nos el comportament que té aquesta mortalitat en acció de guerra a nivell comarcal atenent a condicionants geogràfics o de composició social. Hi posaré uns pocs exemples que es podrà veure. En aquest sentit, podria sorprendre's les taxes de mortalitat en acció de guerra resultants substancialment diferents en comarques properes, com per exemple la Garrotxa i el Ripollès, una amb un 15,7 per mil i l'altra amb un 14,4 per mil. La Segarra i l'Urgell, una amb un 13,1 per mil, la Segarra i l'Urgell amb un 17,3 per mil. L'Alt i Baix Penedès, una amb un 14,9 per mil i l'altra amb un 21,8 per mil, per posar només alguns exemples. Un altre aspecte, objecte del nostre anàlisi, ha estat la repercussió de la mortalitat en acció de guerra damunt de la població en relació a les edats en el moment de morir i les lleves objecte de mobilització. Sense contemplar situacions extremes, més excepcionals, anòmales i minoritàries, independentment del dia, mes i any de la mort durant la contesa bèl·lica, i tenint en compte la població voluntària i la mobilitzada, preferentment dels nascuts entre 1894 i 1921, concloem, primer, una repercussió ínfima de la mortalitat femenina respecte a la masculina. Això forma part de la lògica, però tanmateix és una constatació evidentíssima. I aquesta circumstància, evidentment,
circumscrit als primers moments de la guerra i excepcionalment a una mortalitat femenina en qualitat de població sanitària mobilitzada posterior. Una segona conclusió a tenir en compte és que la tendència pel que fa a morts és clarament descendent des de les edats més joves a les més grans. També podria formar part de certa lògica això. On hom hi troba els pics més alts de mortalitat, tant en xifres absolutes com relatives, en els 18, 19 i 20 anys. Només aquestes tres edats acumularien el 21,03% del total de les morts entre 17 i 45 anys, que són els anys mobilitzats. I que caldria explicar en termes de pressió reclutadora, lògicament, de permanència al front, dels escenaris de combat on van anar a parar aquestes edats, preparació, equipament i, per què no, també alimentació. En l'altre extrem, conseqüència de la mobilització de reservistes d'entre 35 i 45 anys en zona republicana, entre setembre de 1938 i gener de 1939, la mortalitat representaria un 8,57%, que caldria explicar-se, en qualsevol cas, des del punt de vista del temps d'exposició als fronts, òbviament menor, i d'una crida a la mobilització més desordenada, improvisada i caòtica, amb forta oposició i desobediència. Entremig, el grup d'edats d'entre 21 i 28 anys i el grup d'entre 29 i 34 anys, primer i darrer, inclosos, significarien el 43,81% i el 22,81%, respectivament, amb un 3,69% per al grup amb edat menor o igual a 17 anys, o major o igual de 45. En xifres absolutes, el primer grup d'edats, de 18, 19 i 20 anys, la mortalitat afectaria un contingent d'entre 2.500 i 3.000 baixes mortals. Mentre que en l'altre extrem, per sota de 500 baixes, s'hi situarien les edats d'entre 37 i 45 anys, per sobre de 45 i per sota de 17 anys. Evidentment, els de 17 anys els van mobilitzar a l'abril i van mobilitzar també a començament de 1939, el primer trimestre de 1942, que també eren, diguem-ne, reclutes que en aquells moments comptaven només amb 17 anys. Amb 17 anys, a l'abril del 38, doncs, n'hi havia uns quants perquè encara havien de complir els 18, però dins de l'any natural de 1938 complien els 18 anys. L'estudi centrat en el camp de Lleva, amb la incorporació de tots els que els consta informat en el banc de dades voluntari, mostra en estricta lògica un comportament idèntic observat en l'anàlisi de les edats, amb algun aspecte nou. Estaríem parlant d'una tendència a la baixa des de les lleves més altes, amb la confirmació de la lleva del Biberó com la que presenta una mortalitat més alta, un 7,64% del total de les 28 lleves mobilitzades, seguides per les lleves de 1938, 1939 i 1936, amb un 6,83, 6,37 i 6,38% respectivament. En l'altre extrem, els homes en edat més avançada, inclosos en les lleves que van de 1922 a la de 1915 i que la incidència de mortalitat representaria poc més d'un 2% en el seu conjunt. Mentre que les víctimes mortals circumscrites a voluntaris de milícies o militaritzats ascendria al 12,65% en xifres relatives. Estaríem parlant aquí dels voluntaris, dels que marxen voluntaris i que després molts d'ells són militaritzats. A partir del maig del 37. Prenent doncs com a referències de càlcul la població i la mortalitat masculins per franges d'edat, els resultats mostren una major afectació en el grup que va de 20 a 24 anys, que tot i representar el 18,1% del grup d'edats d'entre 17 i 45 anys, concentraria gairebé un terç de la mortalitat total entre aquestes edats, el 29,89%. En homes també, el grup
més nombrós d'edat, entre 17 i 45 anys, és del de 25 a 29 anys, que representa un 18,8% i que coneix una mortalitat del 25,25%. Immediatament per sota, la franja de 30 a 34 anys, amb un 18,70%, seguit per l'esferidio, 15,89% per al grup de tres edats de 17, 18 i 19 anys. Per sota, aquelles franges corresponents a homes d'edat més avançades a partir dels 35 anys que globalment sumarien el 8,58% de la mortalitat total entre 17 i 45 anys, amb un 1,56% residual per al grup d'altres edats. Cronològicament parlant, des del punt de vista militar i pel que fa al combatent català, la segona quinzena de febrer de 1938 marcaria un abans i un després pel que fa a la corba de mortalitat en acció de guerra per anys. Així, amb una mostra de 26.159 combatents morts en acció de guerra, als quals es consta la data de la mort, en el projecte Costumà, s'entén, durant el segon semestre de 1936, en xifres relatives, la mortalitat no arribaria al 7%, mentre que l'any 37 veuria un increment proporcional que se situaria pel total d'any al voltant del 15-34%, cosa que demostraria un comportament pel que fa a l'acció bèl·lica i actuació als fronts molt semblant amb baixes a les de 1936. Exponencialment, el salt pel que fa a la mortalitat es produeix durant el 1938 i primer mes i deu dies de febrer de 1939, que concentren el 66,57% i l'11,42% del total respectivament. Si extrapolem aquest mes i deu dies de gener-febrer al conjunt de tot un any, ens podem imaginar doncs, que la xifra acabaria sent doncs, fins i tot més nombrosa, més alta, que no pas fins i tot el 1938. Plantejant mensualment, a partir d'una àmplia mostra de casos que els consta any, mes i dia de la mort, la corba de mortalitat ens dibuixaria tres fases ben diferenciades. De juliol de 1936 al juliol de 1937, des de l'agost de 1937 a febrer de 1938 i de març de 1938 a febrer de 1939. Pel que fa als 12 primers mesos de guerra, observem una mortalitat baixa o molt baixa, per sota del 2% mensual, cosa que traduït a xifres absolutes significaria entre 4.508 i 4.793 pèrdues, segons estimació a l'alça o a la baixa de combatents catalans morts. La segona fase inclouria els 7 mesos següents, l'agost de 1937 a febrer de 1938, amb una oscil·lació per mesos que aniria entre l'1,42% i el 3,84% del total i que en xifres absolutes podria representar entre els 6.932 i els 7.371 combatents morts. Finalment, la tercera i darrera fase és la que presenta els índexs més alts amb un sostre mensual del 9,91%, l'agost de 1938. En xifres absolutes, aquesta mortalitat podria oscil·lar entre els 26.434 i els 28.105 soldats amb residència a Catalunya morts. Pel que fa a la distribució de la mortalitat als grans fronts de guerra, ja fos a primera línia o a la rereguarda immediata o allunyada, sempre segons cronologia d'aquests combats, el total de pèrdues humanes catalanes del conflicte es distribuirien, bo i confirmant la tendència que a nivell local i comarcal hom havia ja observat en estudis precedents. Amb una mortalitat acumulada per sobre del 50% al front de Catalunya, per sobre del 20% al de l'Aragó i molt allunyats al voltant del 5% al front del centre i llevant i el 2% al front d'Andalusia-Extremadura. Seguint un ordre cronològic de participació del combatent català en els diferents fronts, l'expedició a Mallorca concentraria un 0,48% de la mortalitat total. L'Aragó
un 24,99%, el front del centre un 5,10%, nord un 0,47%, sud un 1,83%, llevant coneixeria un 4,05% de la mortalitat catalana en acció de guerra, mentre que Catalunya concentraria el 55,83%, amb un 7,25% restant corresponent a combatents que moren en rereguarda no associada a un front concret. En xifres absolutes aniríem dels 182-193 de l'expedició a Mallorca, de les 21.150 a 22.484 morts catalanes als fronts de Catalunya, segons estimació a la baixa o a l'alça. El front d'Aragó coneixeria una mortalitat que podria oscil·lar entre els 9.467 i els 10.065 milicians o soldats catalans morts. Al front del centre, aquesta oscil·lació podria anar entre els 1.932 i els 2.054, segons els nostres càlculs, mentre que el front de Llevant sumaria entre les 1.534 i les 1.631 defuncions. Front del nord i d'Andalusia a Extremadura, la mortalitat aniria entre els 178 i els 189 i els 693 i 737 morts respectivament. Entre 2.746 i 2.900 víctimes catalanes haurien conegut la mort a la rereguarda, sense un front al que associar la causa a causa de malaltia o ferida, per bé que en general, per la lògica cronològica d'aquestes morts i de destinació, haurien procedit de ben segur del front d'Aragó, de manera que el front d'Aragó incrementaria, si poguéssim, doncs, relacionar-ho directament, que gairebé doncs, és així, incrementaria un tant per cent aquesta mortalitat. Centrats en els refugiats i desplaçats de guerra, la seva quantificació resulta difícil de valorar, ja que no existeix un recompte nominal sistemàtic i les aproximacions estadístiques sovint provoquen biaixos segons quines siguin les fonts consultades. Consultes a en Joan Serrallonga i et dona unes xifres, consultes a Clavijo i en surten unes altres. Es fa molt complicat partir de les xifres, diguem-ne, de refugiats totals per mesos i anys per poder doncs, assajar càlculs, que els hem assajat, però que els posem una mica allò en qüestió. No poder disposar de dades relatives a la quantitat de refugiats present a Catalunya ens dificulta l'anàlisi de la mortalitat pel fet de no poder establir tants per mil comparatius amb la totalitat del col·lectiu. En qualsevol cas, de l'anàlisi de les dades, constatem que les defuncions coincideixen cronològicament amb els grans moviments d'evacuació de població civil, provocats per les ofensives rebels a Màlaga, al front entre febrer i març de 1937, el front d'Aragó, abril-maig de 1938, a Catalunya, especialment en el context de la retirada gener-febrer de 1939, com a episodis de mortalitat. Tenint en compte el sexe, veiem que un 55,11% de les persones que moriren en condició de refugiats i desplaçats de guerra eren homes, mentre que el 44,89% eren dones. Pel que fa a l'edat, els infants de 0 a 4 anys són els que presenten una mortalitat més elevada, essent el 19,61% del total de les defuncions amb edat coneguda. Segons el lloc d'origen de les víctimes, l'observació i mostra amb la que hem treballat ens porta a concloure que el grup majoritari format per persones és el format per persones nascudes a Catalunya, que representen el 28,99% de la mortalitat amb origen conegut. Atenció aquí, perquè comentant el tema dels censos i padrons, el tema dels refugiats, també es dona la circumstància de que molts d'aquests refugiats doncs, venien, o el lloc on es troben, doncs, venien ja de més d'un refugi previ. I això
doncs, segons com pot distorsionar una mica. Per sota, amb certes reserves, hi tindríem els refugiats i refugiades de guerra procedents d'Andalusia, que representarien un no menys important del 16,07%. De Castella la Nova tenim un 11,73% i segueix la població originària d'Aragó amb un 10,77%. Estem parlant de mortalitat, no de població refugiada total. Aquest biaix, jo penso que es pot resoldre, si, o es podria resoldre, si coneguéssim realment la trajectòria de cadascun d'aquests. Si tenim en compte només la població originària de Catalunya, per tant, desplaçats de guerra, veiem que majoritàriament eren de la comarca del Barcelonès, el 26,26% del total de catalans. Segueixen els originaris de Lleida, que són els 15,90, representen el 15,97%, i els de la Ribera d'Ebre, que representarien el 7,14%. Que la major part de desplaçats fossin originaris del Barcelonès, cal entendre-ho també per la major demografia. Pel que fa al Segrià i a la Ribera d'Ebre, que es detectin més defuncions de persones d'aquestes comarques, respon especialment a l'ocupació rebel de l'abril de 1938 i als posteriors combats a l'Ebre del juliol al novembre. La població refugiada va veure's especialment afectada per les malalties de l'aparell circulatori, que representen un 21,8% dels casos de mort amb malaltia coneguda. Especialment s'observen casos d'embòlia i insuficiència cardíaca. Són els grups d'edat més avançada els que van veure's més afectats per aquestes malalties, especialment homes i dones d'entre 70 i 79 anys. Les malalties infeccioses i parasitàries esdevenen el segon grup de malalties amb major incidència de mortalitat, el 19,4%. En aquest sentit, la tuberculosi, en les seves diferents manifestacions, fou la malaltia d'aquest grup que més mortalitat provocà. Pel que fa a l'edat, el grup amb més mortalitat que tenim registrada és el grup dels infants de 0 a 4 anys. Ja hem dit més amunt que la quantificació de la població refugiada i desplaçada resulta difícil de valorar, ja que no existeix un recompte nominal sistemàtic i les aproximacions estadístiques sovint provoquen biaixos segons quines siguin les fonts. Tanmateix, posarem un petit exemple, que és el cas de la comarca del Priorat, que potser és el que més podem precisar i millor documentem. Del Priorat coneixem la taxa de mortalitat que la comarca presentava entre 1923 i 1936, que es trobava al voltant del 16,2 per mil. Per tant, dins d'un marc de referència d'entre el 14 i el 21 per mil que tenim de mortalitat a Catalunya durant la dècada de 1930. Les mortalitats de la població calculades per al període comprès, estem parlant del Priorat, entre desembre de 1936 i l'agost de 1938, ens mostren uns tants per mil que inclús superen el topall màxim de referència del 21 per mil, que seria la màxima en moments, diguem-ne, de malvestats, en moments, diguem-ne, de crisi greu, d'aquests anys, d'aquesta dècada, dels anys 30, que tenim observat per al total de Catalunya. En aquest cas, al Priorat, observem un 76,9 per mil el desembre de 1936, essent aquest el valor més elevat i fluctuacions entre el 18,7 per mil del gener de 1938 i el 40,6 per mil registrat el juny del mateix any. Únicament els mesos d'abril i de juny de 1937 es registra una mortalitat per sota dels valors referencials que situen en el 8,5 per mil i el 8,9 per mil respectivament. El darrer àmbit objecte d'aquesta anàlisi és el de l'exili a l'estat francès. Centrem aquí. Ho farem a partir d'una mostra de 3.508 víctimes registrades al banc de dades del cost humà de l'exili, que li diem,
que suportem particularment la Noemí Riudó, el Martí Piques i un servidor. Actualment la ratlla, diguem-ne ja, de víctimes registrades ja està assolint gairebé els 4.000, i continuem fent recerca en la mesura que podem i ens ho podem combinar tots tres. Si ens fixem en el lloc d'origen, podem concloure que, per bé que la majoria són naturals d'algun indret de l'estat espanyol, hi ha nombrosos casos, tanmateix, en què els consta un altre país d'origen. Dues són les raons. La primera, que algun d'aquests ja neix en territori de refugi, l'estat francès. Hi ha moltes víctimes infantils que neixen per sota de menors de 5 anys, que alguns ja neixen en territori de l'estat francès, i després també trobem els primers moments refugiats que són naturals d'Alemanya, Noruega, Suïssa, Polònia, Itàlia, Irlanda, Txecoslovàquia i Iugoslàvia, que els tenim documentats en origen i que evidentment els identifiquem en l'evidència com a brigadistes internacionals que creuen la frontera en els últims espasmes, diguem-ne, de la guerra a Catalunya. Cal assenyalar la important presència de víctimes originàries de Catalunya, que esdevé la regió d'on provenien més víctimes, fins a un total del 25,68%. Al seu moment, Javier un dels estudiosos, diguem-ne, de l'exili, ja dels anys 77, afinava bastant en aquesta dada i proposava que aproximadament un terç de la població refugiada per la guerra era població procedent de Catalunya. Però, clar, aquesta procedència torna a topar, o té com a topall, el fet aquest que moltes de les persones que creuen la frontera pel Pirineu, pels passos fronterers, són persones que venen ja d'un refugi a Catalunya, però que el seu origen és un altre. I, evidentment, això alimenta, d'alguna manera, el problema de determinació exacta de quin és el veïnatge. La dada és evidentment important, però cal posar-la en contrast amb el fet que hi ha un 43, o que tenim, encara ara, probablement ara ho tindríem ja una mica més reduït, després dels últims mesos de recerca, sobretot de l'estiu passat, que hi ha un 43,84% de víctimes que passen la frontera en qualitat de refugiats, de les quals no en coneixem la comunitat d'origen. Si observem l'origen d'aquestes persones any per any, veiem que entre els anys 1939 i 1941, més d'una quarta part de la mortalitat a l'exili afecta a població originària de Catalunya. El percentatge es redueix a l'entorn del 13% entre els anys 1942 i 1944. La mortalitat esdevinguda el 1939 responia a les pèssimes condicions viscudes durant el trajecte d'exili, així com les posteriors condicions viscudes als camps d'internament. Observant la mortalitat en relació a les edats de les víctimes, se'ns manifesten quins eren els grups més vulnerables. Entre els infants menors de 5 anys hi trobem un gran nombre de defuncions, 155. No són, però, el grup major. El grup d'edat entre els 20 i els 24 anys és el que presenta una mortalitat més elevada. Es tracta majoritàriament de combatents ferits, evacuats des dels hospitals de rereguarda, que arribaren en una situació extremadament precària. Un altre grup vulnerable era el de la gent gran, però tanmateix no registrem moltes defuncions o un nombre de defuncions, diguem-ne, que ens permetés considerar-ho com un grup important dins d'aquest conjunt de mortalitat. Pel que fa a l'any 1940, les dades ens mostren una mortalitat infantil de menors de 5 anys igual a la registrada l'any anterior, pràcticament, 143 defuncions. Tanmateix, les defuncions per als altres grups d'edat veiem que s'estabilitzen i no arriben en cap cas a la cinquantena de persones.
entre els anys 1941 i 1946, la mortalitat que es registra fou similar a 1940, amb elevada mortalitat infantil en menors de 5 anys i una mortalitat sostinguda per a la gent d'entre 20 i 60 anys. La situació canvia el 1944, observant-se una mortalitat del tot relacionada amb la Segona Guerra Mundial, produint-se pics de mortalitat en franja compresa entre els 20 i els 59 anys. Per analitzar les causes de la mort d'aquests refugiats en situació d'exili, ens hem centrat en les 1.400 víctimes documentades entre el febrer i el desembre de 1940, de les quals tenim informació força completa sobre aquestes causes, provinent sobretot de poder accedir a la documentació hospitalària als arxius departamentals francesos. Tenint en compte les causes des del punt de vista genèric, veiem que el 92,96% morien com a conseqüència de malalties, un 6,54% per ferides i un 0,5% per suïcidi. Les malalties infeccioses i parasitàries van ser la causa principal de mortalitat durant els anys 1939 i 1940 entre la població exiliada. Les víctimes mortals per aquestes malalties representen el 57,4% de la mortalitat amb causa coneguda, essent la febre tifoide i la tuberculosi pulmonar les que més incidència tingueren. El grup d'edat que més va veure's afectat per aquestes malalties fou el comprès entre els 20 i els 24 anys. Majoritàriament, les víctimes foren homes en un 94%. El segon grup de malalties amb major incidència fou el de les de l'aparell circulatori, que representen un 10,95% de les defuncions per malaltia coneguda. Les malalties d'aquest grup amb major mortalitat foren la bronconeumònia i la pneumònia. El grup d'edat més afectat va ser el de 0 a 4 anys. Així doncs, una vegada analitzades de forma detallada totes aquestes diferents vessants del cost humà de la Guerra Civil a Catalunya, podem concloure l'enorme impacte de l'èxode sobre la mortalitat inicial, molt especialment sobre la població militar evacuada amb assistència o no dels equips sanitaris de les diferents unitats de l'exèrcit i, posteriorment, una afectació de la mortalitat sobre els infants com a conseqüència de les condicions d'internament. En tot cas, la diferència entre mortalitat de l'èxode i la mortalitat dels camps ja l'apuntaven altres investigadors, per bé que la nostra recerca ho ha pogut constatar amb xifres concretes. Per posar un colofó a tota aquesta exposició i en clau, diguem-ne, de cost humà i de futur de projecte, ens fixarem l'atenció en el futur d'aquesta recerca en víctimes mortals i ho farem tenint en compte que és una recerca que ha de continuar perquè no s'ha acabat, perquè està provisionalment abordada i, evidentment, és necessari, es fa més que necessari, mantenir-la per completar els buits que hi ha amb fonts primàries, tant a nivell local com comarcal, com amb fonts primàries d'arxius forans. En qualsevol cas, de cara al futur, s'ha de poder arribar, s'ha de poder fer un esforç a partir de tot això i les dificultats que som conscients de que continuaran sent-hi, de poder arribar a la nòmina al màxim de completa possible, que és finalment l'objectiu desitjat. Esperem que això sigui possible. Han passat molts anys, som conscients tots plegats de que hauria sigut preferible abordar-ho d'una manera molt més decidida, de que aquests equips de recerca que hem tingut en ocasions i els recursos per tirar-ho endavant s'havien de poder perllongar en el temps fins a fer possible que puguem conèixer en
xifres reals i amb dades absolutament fiables i, a més, doncs, amb la informació de filiació i circumstàncies de mort o desaparició de cada víctima ben complertes, però, com deia al començament, no ha sigut possible i, evidentment, queda encara, malauradament, molta feina per fer. Gràcies per l'atenció. Em sembla, no sé si la xifra, tanta xifra. Que parlar una mica, fer unes pinzellades, em va encomanar el Quim sobre l'estat de la qüestió, que evidentment, després del que ens acaba d'explicar el Jordi, es veu que és complicat, no? Això de fer, ara últimament es parlava de les dades fiables i és una de les coses que amoïen més, no?, en aquest estudi. Molta part d'aquestes, el primer que s'ha d'observar, com també ha fet ell, és que molta part d'aquesta observació, d'aquest estudi, es basa actualment, jo que he viscut la diferència dels anys 90 amb ara, que és quan vam començar, que estic aclaparant no només per les dades, sinó perquè això ha canviat molt, eh? I és clar, per un cantó hi ha tota la banda de les fonts, que per exemple, és clar, en aquell moment hi havia la font oral, que era bàsica, una font que ara s'ha esborrat pràcticament, no només per la via directa, sinó per la via indirecta. Per exemple, una de les coses que m'ha sorprès, que he descobert, és que ara la gent per telèfon no hi parla, eh? Parlen a nivell d'internet, has d'anar a les fonts de més de tipus d'informació personal a dintre la màquina, que no pas a les persones. Bé, això és bo per algunes coses i no ho és tant per d'altres. Sí que també hi ha hagut, amb els seus alts i baixos, com ens ha explicat en Jordi, una mena de canvis bastant considerables pel que fa a l'aportació d'informació institucional i pel que fa als mitjans per accedir tant a arxius, sobretot ja he notat un canvi molt important amb el personal d'atenció en la investigació, però el que ens, ja dic, el que hem talmès és aquesta pèrdua de la memòria oral, que és una cosa que era un al·licient, no?, gairebé per treballar amb tot això. Sobre el tema que també ha enfocat ell i que jo no em puc pas estendre massa, és la qüestió de la metodologia, no? La quantitat d'incertesa de dades i de fidelitat en el que devia ser la realitat en aquests moments, doncs, és bastant aclaparadora, no? Perquè no saps, moltes vegades no saps allà on recolzar-te. Per sort, i això també ho he de reforçar el que ha dit el Quim, tenim gent com ell que en aquest moment nosaltres podíem fer, als anys 90, podíem fer recerca, diguéssim, de poble, no?, de ciutat en aquest cas, però que no té comparació amb el que està fent ell, perquè ja dic d'entrada que la majoria de dades que hem remenat per les altres fonts no ens han servit de gran cosa. En canvi, el que ens ha portat ell, sí que és veritat que en bona part, com veurem, coincideix amb el que ja teníem nosaltres, però per altra banda, diguéssim, l'afegitó, que no és espectacular, ja ho veureu, de víctimes i de mortalitat que hi ha hagut, i vaja, de la qüestió dels morts en general no és espectacular, però sí que la poca aportació que hi ha, més a la vora, la poca aportació que hi ha és gràcies a ell, és així de clar. Què ha passat amb això? Doncs hi ha una cosa que també ell ha apuntat i que jo vull passar per sobre, però em sembla que cal dir-ho, que és la qüestió de la mobilitat. Estem parlant d'una època que la mobilitat a molts nivells, amb el desgavell inicial de la revolta militar, amb el desgavell inicial de la revolució i els milicians, els refugiats, el que podríem dir la repressió que ja comença a la mateixa guerra, no?, la repressió franquista també, i sobretot el desgavell final de l'exili és un garbuix de situacions que provoca que seguir
el personal, per dir-ho d'alguna manera, a nivell de residència, que és una mica la feina que em toca fer a mi, això que ell en diu puntuar, doncs és bastant dificultós, no? Sobretot si mires ja les dades que vam agafar als anys 90, que això us podeu imaginar, si havien, nosaltres partíem d'un criteri molt bàsic de metodologia, que era si trobàvem dos o més fonts que ens certifiquessin el cas, llavors li posaven. I encara això ho hem mantingut bastant. I per, esclar, si trobes una font documental escrita i una d'oral, domino. Però, per exemple, dels pocs que hem hagut de treure, almenys que jo porto trets fins ara, són gent que, en alguns casos, que havien parlat, i recordo casos concrets i cares concretes, això que dèiem de la memòria oral, que parlaven d'una persona i resulta que ells, en recordo un en concret, que m'ho asseguraven, no una ni dues, sinó que m'ho van assegurar tres o quatre. Esclar, ara aquest cop, amb la documentació a l'abast que tenim, he descobert que aquesta persona, resulta que primer la van condemnar a mort i després es va passar 20 anys a la presó. Esclar, aquesta persona, per aquella gent, era morta i no havien sabut res més, però la realitat era que era viva. Ja no cal dir la gent com a, que has mandat ell, que trobem en els padrons, o la gent, en el cas d'aquest de Manresa, també, de la gent presonera, no? Que han perdut la llibertat i que han estat un marge de temps que ningú sabia massa on paraven. Tot això són dificultats que, per sort, no han destorbat massa el procés d'investigació, però aquí són, no? Perquè tinguem una idea com a exemple del que passa, he agafat justament les dades del Jordi, perquè em sembla que són exemplars en el sentit de que ens aporten què sol passar en aquests casos. Ell ha fet una, el Cirre l'Engròs, ha portat unes 300 víctimes, de les quals en un 60 i escaig llarg de percentatge ja les teníem, ja estaven introduïdes, però l'altre tros, que és una quantitat considerable, no? Entre un 35, em sembla recordar que era entre un 35 i un 40% de marge, en aquest sentit, aquestes dades, de fet, en podem aprofitar ben poques, perquè aviam si trobo la xuleta, sí. Hi havia, n'hem pogut donar d'aquestes quantitat de dades que ens dona ell, d'aquest 30 i escaig del que no teníem, un 18% és el que hem pogut aprofitar de tot aquest conjunt de dades. D'aquest conjunt de dades, un 18% l'hem aprofitat. Un 19%, per exemple, l'hem hagut de rebutjar perquè, senzillament, allò que diem de l'administració, perquè aquí hauríem de parlar gairebé d'un estudi de recerca, per dir-ho així, més administrativa o més funcional, que és el que ens fum, no? Perquè allò, en el cas que he parlat abans de les persones que ens deien els casos, és clar, en aquests moments, qui es pot assegurar que allò que vam estar buscant per moltes fonts que tinguem és una manera fidedigna de fer les coses com ara s'exigeix molt més, no? Ell aquí ha començat a fer un gabadal d'observacions que jo he quedat una mica distret perquè penso, si després quan ja tinguem tot el conjunt ben trebat hem de fer totes aquestes estadístiques, poder m'hi faré mal jo que sóc de la banda de lletres, no? Però doncs aquest, només tenim refusades un 19% pel fet de que no els trobem als padrons, no els trobem als registres, no els trobem en el material aquest contrastable, no? Per tant, hem pogut aprofitar poc el que ell ens ha portat. Un alt percentatge era aquest que us deia, un 33%, eren gent, és a dir, una tercera part de tot el que ens ha portat ell eren gent que estava presa, que també dona una dimensió de la situació, no? Com estava aleshores. I hi ha un 22% de gent que ens ha aparegut en padrons posteriors. Això què vol dir? Que per establir aquestes residències o aquestes domiciliacions, que és una mica la gràcia de la cosa per verificar allò que se'ns aporta o allò que aportem nosaltres mateixos, hem de tenir aquesta mobilitat molt present, no? No només, clar, ja abans has parlat de seqüeles i de malalties, però és que hi ha trams que, com en totes les guerres, que són importantíssims, que és la salut mental, que això pots tens de tant en tant algun cas de
de suïcidi, posem per cas, que suposo que si estigués ben controlat i amb uns bons informes, això s'eixamplaria molt. Hi ha un seguit d'anades i de vingudes amb les diferents mogudes generals, tant de l'exili com dels refugiats, que és considerable també. Aquí hi ha un garbuig de gent que no saps ben bé, a vegades és per deducció el que pots trobar coses. No? Per exemple, fa pocs dies, fa poc temps, que en una de les aportacions que ens va fer el Jordi sortia el cas d'una nena, l'Àngela Elias, que jo pensava, ostres, que no ho sabia que era una nena, era un nom, no? Com la primera impressió, i al final em vaig adonar que era una nana que tenia 6 mesos, que era una nana que havia mort a l'altre cantó de la Vall d'Aran, i per trobar-la, esclar, pel seu nom, no trobava rastre al lloc, que vaig haver de fer al final, anar a buscar el nom primer del pare, el pare o s'havia aparellat amb la seva xicota o la seva parella, perquè tenia una altra, estava casada aquesta senyora pel que he deduït amb una altra persona, no sé si és que també el van matar a la guerra, no el tenia controlat, i però la qüestió és que va travessar i el nom que van posar a la nena que devia ser el seu fill, doncs la seva filla, perdó, resulta que el pare tampoc no estava el padró. Finalment va ser la mare, la que es deia l'Esperança, l'Esperança Díaz, que va, gràcies a ella, que sí que era de Manresa i que vam trobar el padró, doncs la vam poder aprofitar la dada. Però esclar, de xifres a partir de gent que realment podria ser, per exemple, els que s'han casat, els que es casen al principi de la guerra, els que es casen a mig de la guerra, aquesta gent, tant si és la parella d'un o de l'altre, com els controles, com, fins a quin punt pots dir que són residents a Manresa o fins a quin punt no pots dir. Això sembla una cosa, una xerbotada, però el que passa és que, esclar, si comptabilitzes els morts i ho hem de fer bé, hem de procurar que cada mort es compti en el seu espai, en la seva ciutat. No? Per tant, hi ha tota una sèrie de dificultats amb aquest trají d'exiliats i de refugiats i de soldats. Aquí, per exemple, trobem víctimes de gent que simplement està a l'exèrcit, però destinat aquí, no? Persones que apareixen i que al cap d'un temps marxen. Aquests com els comptabilitzes? Com els controles, per dir-ho així, d'aquestes xifres? Com les fas una mica racionals? Bé, això és una reflexió prèvia al que volia fer i ja per acabar anem a la constatar d'aquesta inseguretat de dades, no? D'objectives, de trobar relacions objectives per explicar la cosa, ens arrisquem a fer una aproximació del que hi ha fins ara, que no és molt diferent. Per exemple, seguint una mica l'esquema que hi ha a la web per fer-ho més fàcil, sobre la qüestió de la repressió a la rereguarda hem trobat una víctima més. És a dir, en aquests moments en teníem, abans de començar aquesta feina, en teníem 158 de víctimes i ara en tenim 159. Aquí també possiblement això s'hauria de canviar i fer una relació que també no vam fer prou ajustat, bueno, ho vam fer ajustat a l'època, però que ara ho faríem diferent i segurament això és una de les coses que ens plantegem de canviar, és dividir, com seria lògic, ara ho veiem molt clar, però en aquell moment ens va semblar que l'interès que hi havia de les víctimes que eren represaliades perquè encara hi havia molta gent viva i que això els interessaria, vam fer la jugada, diguéssim, de ajuntar les víctimes manresanes, tant si eren residents com si no eren residents. Això ara no ho plantejaríem i ho faríem diferent i segurament presentarem amb dues llistes diferents aquests morts, aquestes víctimes. Pel que fa al front, és la que hi ha més nombre de víctimes, evidentment, però estem parlant de 23 víctimes més, és a dir, teníem 508 víctimes, en aquests moments, a dia d'avui, en tenim 531, que això no vol dir que quan acabem d'enxarxar-ho tot i de relacionar-ho tot, en sortim més o en sortim menys, però vull dir, tampoc és una quantitat, em sembla a mi, excessiva, o almenys jo em pensava que sortiria més víctimes. Els bombardejos, 35, com ja era la mateixa xifra,
l'entrada de tropes franquistes, mantenim els 5 que ja teníem. El centre de reclusió franquistes, aquí sí que hi ha hagut un augment considerable, perquè passem de 6 a 10 en aquests moments, però jo diria que n'haurien d'aparèixer més, perquè amb el material que es va trobant fins i tot pot ser que augmenti. Llavors també tenim el que fa als executats pel règim franquista del Camp de la Bota, doncs mantenim els 28 que ja teníem, i pel que fa als morts als camps d'extermini nazi n'augmentem també només amb un. El que sí que potser és la notícia de moment ara a nivell de xifres, és la qüestió dels morts als camps d'internament de l'espai de França, vaja, que en aquests moments en tenim 10, i pel que ens va fent puntuar l'amic Jordi, això és, diria que ha de pujar bastant, i també, evidentment, amb la col·laboració de la feina que esteu fent, la Conxita, el Joan, no? I el Jordi Pons i tu, sí. Doncs bé, jo em sembla que dit això ja, les xifres definitives de fet han augmentat de 758 a 797 de la manera que estava abans, si ho desglossem diferent, és a dir, tenint en compte que n'hi havia 42 d'aquelles víctimes de la repressió a la rereguarda, que eren gent que eren de Manresa però que vivia fora, si les descomptem, al final quedaria un total de residents a Manresa d'uns 755, ens n'aniríem ara, és a dir, baixaríem aquestes tres víctimes perquè faríem les coses millor, diguéssim, faríem les coses més ben fetes. I aquest és un moment d'acabar-ho d'ajustar tot, i de, quan sigui l'hora de publicar-ho en el web, suposo que això pot variar més o menys, però que ens dona almenys una idea general del que pot ser el resultat final. I res, si algú, això, jo abans de dir això de la memòria oral, si algú té parents, amics o coneguts que sàpiga que aquí a Manresa doncs van morir al front o van morir per qualsevol altra qüestió, que ens ho faci saber, perquè com més això, saber-ho tot no ho sabrem, però com més coses sapiguem, millor.